Hola, hola, què fas? El vídeo de les notícies del 2017. Uala, quin marrón. Pues sí, hi ha moltes notícies perquè han fet moltes coses els professionals al clínic. Ens hi posem o què? Ja ho tenim. Ja estem a les portes del 2018. I com sempre, quan acaba l'any, toca fer balanç. Aquest any 2017 ha estat ple de reptes i situacions difícils que han deixat veure el millor de nosaltres mateixos com a professionals i com a persona. La recerca és part de l'ADN del clínic. La investigació biomèdica ha estat sempre una de les nostres prioritats, perquè una bona recerca reverteix sempre en una millor assistència. A l'entorn del campus clínic es publiquen més de 1.000 articles anuals. A continuació, uns pocs exemples de la molta feina feta durant aquest 2017. Nous perfils genòmics permeten predir la resposta a la immunoteràpia en múltiples tipus de càncers. Ho ha demostrat un estudi publicat a Cancer Research. El Banc de Teixits Neurològics de l'IDIBAP d'Hospital Clínic ha celebrat aquest any el seu 25è aniversari i les 2.000 donacions de teixit nerviós rebudes. 8 investigadors del Clínic IDIBAP figuren en el rànquing de científics més influents del món que publica Clarivate Analytics. Un estudi publicat a Lancet Neurology demostra que el diagnòstic per la imatge permet detectar el Parkinson de forma precoç en pacients amb trastorns del son. L'assistència és un dels pilars fonamentals del clínic. La nostra prioritat és oferir la millor atenció als nostres pacients. El clínic aplica un programa de prehabilitació per reduir les complicacions després d'una cirurgia i accelerar la recuperació dels pacients. Familiars Clínic és una aplicació de l'hospital que permet als familiars consultar la fase del procés quirúrgic en la que es troben els pacients. El clínic ja tracta pacients amb un car propi gràcies al projecte ARI. Aquest ha estat l'any de consolidació de l'Aliança Estratègica de la C-17 per prestar serveis assistencials de màxima qualitat a la població de les comarques del Vallès Oriental, Osona i el Ripollès. En la desena jornada anual de la direcció infermera es van donar a conèixer els treballs i activitats científiques que desenvolupen per millorar la pràctica assistencial i el desenvolupament professional. Som un hospital amb vocació docent. El coneixement que generem perdria sentit si no fóssim capaços de transmetre'l. Al clínic, aquest any s'hi han format 315 residents i a través dels Premis Fi de Residència i els ajuts a la investigació fomentem la recerca i facilitem la seva continuïtat a l'hospital. Aquest ha estat l'any en què hem posat en marxa el pla estratègic, el nucli que ha de guiar la nostra institució en els propers anys. En l'excel·lència i en la cura del pacient hi juga un paper fonamental el fet de dur a terme la nostra tasca en un entorn òptim. La humanització de l'hospital com a institució que posa al centre de la seva activitat a les persones també és clau. Som un hospital compromès amb la societat. És per això que impulsem projectes i iniciatives que tenen per objectiu millorar el nostre entorn i donar a conèixer la nostra feina. L'Hospital Clínic ha tancat la primera etapa de sords refugiats. Un total de 47 metges i infermeres han contribuït a cobrir les necessitats sanitàries d'unes 12.000 persones que fugien de la pobresa o de l'horror. Donem a conèixer la nostra feina amb un programa especial de Catalunya Ràdio fet al Paranins de la Facultat de Medicina i Ciències de la Salut. Els voluntaris del clínic segueixen contribuint de manera altruista a millorar l'atenció que oferim als pacients. L'Hospital Clínic va retre homenatge com cada any a les companyes i companys que es van jubilar durant el 2016. Ja fa 8 anys que el Fòrum Salut Clínic s'encarrega de divulgar el coneixement sanitari. Fins avui s'han fet 73 conferències pronunciades per 93 ponents i han assistit un total de 7.220 persones. El 17 d'agost, Barcelona va patir un brutal atemptat. Els professionals han demostrat el nostre compromís amb l'hospital i amb la societat, de qui vam rebre un gran recolzament i mostres de solidaritat. La feina ben feta també implica el reconeixement. Els companys i companyes premiats han estat molts i en molts àmbits.
Aquestes són només algunes de les notícies d'aquest any. N'hi ha moltes més i cap d'elles seria possible sense la feina diària dels més de 4.000 treballadors del nostre hospital. Bones festes i feliç any nou!